Jo no puc. Hola. No em quedava clar si era la diputada o era una periodista. La Maria Sirvent. Sí. Molt bé. Va seguir. Ens has desconcertat. Sí. I amb coi, no sé, el Parlament... Al Parlament eh? Estàvem a Palau. Molt bé. Molt bé, perfecte. Doncs benvingudes. Bé, doncs molt bon dia a totes i a tots. Comencem aquesta roda de premsa per tal d'informar dels acords que avui s'han pres en el Consell de Govern, una sessió a la que avui no hi han assistit ni el vicepresident Aragonès, ni els consellers Buch, ni el conseller Bosch, ni la consellera Vilallonga, perquè ells han estat avui, s'han desplaçat a Madrid per tal d'assistir al ple de Constitució del Congrés i del Senat i donar tot el suport en nom del govern al vicepresident Oriol Junqueras, als consellers Turull, conseller Rull, conseller Romeva, així com en el diputat Jordi Sánchez. Avui m'acompanyen en la roda de premsa el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, i la consellera de Justícia, la consellera Capella, que ens informaran sobre un decret important que s'ha aprovat avui a govern, un decret a llei de mesures urgents en matèria de contenció de rendes en els contractes d'arrendament d'habitatge, un decret que forma part del paquet de mesures que en matèria d'habitatge el govern està impulsant, un decret doncs, que actua en aquest cas concret sobre l'oferta per contenir el preu del lloguer al nostre país, a Catalunya. Els donaré la paraula al final de l'explicació prèvia que jo faré dels acords i començaré doncs pel primer acord que hem aprovat avui a Consell de Govern, que és l'aprovació, ara sí, finalment, del Pla Únic d'Obres i Serveis, el PUOS, del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, per als anys 2020-2024, que l'hem dotat amb 250 milions d'euros i que és doncs, un pla que el que preveu és recuperar la inversió i la capacitat inversora de la Generalitat amb el món local, és a dir, recuperar aquell programa d'acompanyament en els ens locals que durant tants anys s'havia fet des de la Generalitat de Catalunya i que aquests darrers 8 anys, de fet des del 2011-2012, no hi havia hagut cap més convocatòria degut a factors com han estat la crisi econòmica, també el 155 i també recordar-ho l'aprovació i l'aplicació de la Ley de Racionalización y Sostenibilidad de la Administración Local. Amb aquesta recuperació del PUOS i així com en d'altres accions que des del govern volem impulsar de compromís amb el territori, s'enmarquen a dins del que n'hem anomenat l'estratègia Un País d'Oportunitats, Un País Viu, que té com a objectiu millorar les possibilitats del territori per poder desenvolupar les seves potencialitats i facilitar també les actuacions transversals i garantir la coordinació de tots els òrgans de la Generalitat en el territori. És un acord que ratifica el compromís del Govern de la Generalitat amb la cohesió social i territorial i en les polítiques relacionades amb el món local, tal i com indica el Pla de Govern aprovat al setembre de l'any 2018. La intenció del Govern en aquest acord que avui hem pres és la d'impulsar diferents accions que afavoreixin la generació d'oportunitats i el desenvolupament econòmic al territori, posant sobretot èmfasi en aquells territoris on hi ha situacions més complexes com poden ser d'envelliment o de pèrdua poblacional. En definitiva, treballar per acompanyar en la millora de la qualitat de vida de la gent que viu arreu del nostre país. Tècnicament, d'aquests 250 euros que es destinen en aquest pla, aquests 250 euros aportats per la Generalitat de Catalunya en aquesta convocatòria,
160 es corresponen a un programa general d'inversions. Un programa general d'inversions en el que hi podran optar els 947 municipis, els 947 ajuntaments, 41 consells comarcals i 65 entitats municipals descentralitzades. I en aquest cas hi ha una novetat important en aquesta convocatòria del PUOSC, que és una novetat que afavorirà aquells municipis petits i aquells nuclis de població inferiors als 5.000 habitants. En aquest nou PUOSC hem previst una línia d'ajuts concreta de 90 milions d'euros per destinar-los precisament a aquests municipis petits. Hi podran optar 737 ajuntaments, és a dir, el 78% del total dels ajuntaments de Catalunya, perquè aquest 78% es correspon, o sigui, aquests municipis de menys de 5.000 habitants són el 78% dels municipis de Catalunya, i podrà optar també un Consell Comarcal i 61 entitats municipals descentralitzades. Tots els projectes que es podran subvencionar amb aquesta línia d'ajut, amb aquest suport a la inversió, hauran de ser destinats a projectes d'utilitat pública i són alhora compatibles de poder rebre altre tipus de finançament, altre tipus de subvencions públiques, també privades, però sempre els ens locals hauran de fer una aportació amb recursos propis. En el cas d'aquests municipis més petits, aquesta segona línia dels 90 milions que he explicat, aquest mínim d'aportació per part de l'ens local vindrà regulada de manera diferent i, per tant, es permetrà que hi hagi un percentatge de finançament o de cofinançament inferior, en aquest cas, per part de l'ens local, per poder garantir d'aquesta manera l'execució de les infraestructures necessàries. Avui també a Govern hem aprovat un nou impuls a la política pública de cooperació al desenvolupament, aprovant el Pla Director pel període 2019-2022, que és el Pla Director que ha de regular, ha d'endreçar i prioritzar aquelles polítiques que es destinen per part del Govern de la Generalitat a la cooperació al desenvolupament. Un Pla Director que també contempla de manera transversal totes aquelles polítiques de cooperació al desenvolupament que es fan entre els diferents departaments del Govern de la Generalitat. Com deia, aquest nou pla director és la plasmació d'aquesta voluntat del govern d'assumir i de desplegar també el marc internacional de l'Agenda 2030 i els seus objectius de desenvolupament sostenible adoptats per l'Assemblea General de les Nacions Unides l'any 2015. El pla estableix 7 objectius estratègics, tots ells vinculats al desenvolupament sostenible i plantejats sota l'enfocament de gènere i dels drets humans, aspectes inherents a l'ADN de la cooperació catalana. D'aquests 7 objectius estratègics, els 3 primers se centren en la defensa dels drets humans, el quart se centra en la promoció de la sostenibilitat ambiental i de la lluita contra el canvi climàtic, el cinquè se centra en la governança democràtica, el sisè en la cultura per la pau i el setè se centra en els reptes globals de desenvolupament, on hi tenen cabuda especialment les desigualtats i les migracions. Juntament amb aquests 7 objectius estratègics es fixa també la llista de països i de pobles i zones prioritàries i zones d'especial atenció. Entre les àrees d'especial importància per als propers 4 anys en aquest pla director hi ha l'àrea de la Mediterrània, de l'Àfrica i de l'Amèrica Llatina. Com a països d'objectiu estratègic són Bolívia, Colòmbia, Equador, Gàmbia, Guatemala, el Marroc, Moçambic, Nicaragua, Palestina, el Sàhara Occidental, El Salvador, Senegal i Tunísia. Val a dir que aquest escenari no és un escenari exclusiu ni excloent, és a dir, no vol dir que tot allò que no surti no s'hi pugui actuar. El que nosaltres creiem és que sí que és prioritari i el que ens ha de permetre aquest escenari és poder donar continuïtat al suport d'aquells països i d'aquelles regions on la cooperació catalana ja hi té les capacitats instal·lades. El punt més rellevant del nou pla director és que el govern recupera l'objectiu de destinar
el 0,7% dels ingressos corrents no condicionats a l'ajuda oficial al desenvolupament el 2030, és a dir, l'objectiu d'assolir aquest 0,7% de compromís amb aquestes polítiques públiques de cooperació a l'any 2030. Aquest compromís amb el 0,7 equivaldria finalment a destinar 261,71 milions d'euros a les polítiques de cooperació l'any 2030. Per assolir aquesta fita, òbviament que es farà de manera gradual i es planteja un augment pels propers tres exercicis, el 2020, 2021 i 2022, de 20,82 milions d'euros anuals segons les disponibilitats pressupostàries, i d'aquesta manera aquest pla director dibuixa també els creixements necessaris per arribar a l'objectiu marcat aquest 2030. Recordem que per impulsar aquest procés, per aprovar aquest pla director, amb aquest horitzó 2030, el govern va impulsar un procés participatiu en el que en dèiem Visió 2030, la contribució catalana al desenvolupament global, on hi va haver una àmplia participació dels diferents actors de la cooperació i del qual el pla director recull moltes de les aportacions doncs, fetes pel propi sector. Un cop aprovat avui govern aquest pla director, doncs òbviament ens s'enviarà al Parlament per a la seva aprovació. Avui també des del govern hem aprovat el traspàs de 4,5 milions d'euros al Consorci d'Adequació de Barcelona per ajuts a menjador. De fet, a finals de l'any 2018, el govern ja havia atorgat 120.899 ajuts de menjador al global de Catalunya, dels quals 26.769 corresponien al Consorci d'Educació de Barcelona. 13.908 per ajuts al 50% del preu del menjador i 12.771 ajuts al 100% del cost. La partida d'ajuts a menjador es manté oberta durant tot el curs escolar, de manera que totes aquelles persones que compleixin els requisits podran accedir a aquesta beca menjador, ja que s'entenen les situacions sobrevingudes al llarg de l'any. És a dir, no seran convocatòries en moments concrets, sinó que estaran obertes al llarg de l'any perquè en qualsevol moment de l'any es pot donar aquesta situació doncs, de necessitat d'ajut i de suport en aquestes famílies, en aquest cas a través de les beques menjador. I avui també el govern s'ha aprovat la inversió de més d'un milió d'euros en el programa per a escoles verdes. Concretament, aquests diners serviran per contractar el servei d'assistència tècnica territorialitzada d'aquest programa per als cursos 2019-2020, 2020-2021 i 2021-2022. Es tracta d'un programa que dona suport als centres educatius que volen innovar i incloure accions que afrontin des de l'educació els nous reptes i valors de la sostenibilitat. Pel que fa als nomenaments, avui s'ha nomenat Pilar Saura Gel, directora general de Planificació en Salut del Departament de Salut, i el doctor Jaume Puy Llorenç com a rector de la Universitat de Lleida. I ara sí, doncs, donaríem pas a la consellera Capella primer i després al conseller Calvet. Bé, molt bon dia a tothom. Avui el govern, com molt bé apuntava la consellera de la Presidència, ha aprovat un decret llei per fer possible la contenció dels preus de lloguers als barris o ciutats amb falta acreditada d'habitatge assequible. Aquesta norma, per exemple, faculta el ple del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona per declarar la ciutat o part dels seus barris com a àrea amb mercat d'habitatge tens, condició indispensable per a la limitació de preus. En el cas de la resta de municipis, la competència per declarar-los amb mercat d'habitatge tens correspon al Departament del Govern de la Generalitat competent en matèria d'habitatge, en tot cas el conseller Calvet, que m'acompanya en aquesta roda de premsa. Perquè un barri o una ciutat pugui ser declarada com a àrea amb mercat d'habitatge tens, caldrà acreditar aspectes que estan desgranats en el decret, com ara que el creixement dels preus dels lloguers i el seu cost en el pressupost familiar sigui clarament superior el de la mitjana de Catalunya, que hi hagi una desproporció entre l'augment de la població i el nombre d'habitatges de lloguer disponibles, o que el cost dels lloguers creixi clarament per sobre de l'IPC de l'àrea afectada. El cost del lloguer en zones o ciutats on s'apliqui la contenció de rendes només pot superar un 10% el de l'índex de referència de preus del lloguer, que saben vostès que és competència en la seva determinació i l'establiment del Departament de Territori.
És la primera vegada que Catalunya regula directament els contractes d'arrendaments urbans. Ho fem a través de la competència que ens és pròpia, el dret civil propi, en virtut de les competències exclusives que ostentem, en virtut del propi reconeixement de l'Estatut, però també saben vostès que el Codi Civil, la regulació del dret civil, és abans dels Estatuts. Podíem actuar per acció o per omissió, per acció a favor dels interessos col·lectius i de les necessitats socials, o per omissió, deixant el camí lliure als fons voltor i a la gentrificació. Si ens quedàvem de braços plegats, hi guanyaven els de sempre. En canvi, l'interès que ens preocupa, l'interès que interpel·la diàriament el govern d'aquest país, és per sobre de tots els altres el de les víctimes dels abusos del mercat de l'habitatge. Nosaltres hem vingut a governar. El govern governa, no pas a fer d'espectadors el que passa davant dels nostres ulls. El preu de lloguer a la ciutat de Barcelona ha crescut al voltant d'un 40% aquests darrers 5 anys. Ja hem superat els preus d'abans de la crisi. Hi ha una clara demanda social. També faig un incís. Saben vostès que ni els salaris mitjans ni la capacitat adquisitiva de la ciutadania és la d'abans de la crisi i, per tant, tampoc s'ha incrementat en aquest 40%, per exemple, que sí que han pujat els preus de lloguer. La limitació de preus, la contenció de preus de lloguer és una realitat a tota Europa. Nosaltres vam dir que faríem tot el possible per limitar els preus a Catalunya i avui ho estem fent. Es tracta d'una mesura que, per un altre costat, el que fa és subratllar l'ànima social d'aquest govern i, d'altra banda, demostra que complim els nostres compromisos. Fem allò que hem dit que faríem. Avui a Catalunya fem possible la limitació del preu del lloguer, una mesura que, com deia, ja s'aplica en els països més avançats d'Europa, però que en aquest cas és pionera en l'Estat. El decret llei per limitar el preu dels lloguers està inspirat fonamentalment en el que diu el Codi Civil d'Alemanya. Es tracta d'una mesura i, per tant, d'una normativa i d'una legislació que acumula 30 anys d'experiència. Amb lleis semblants també s'aplica la contenció de preus i, per tant, de les rendes de lloguer a França, a Itàlia, a Suïssa, a Àustria i a Portugal. I fins i tot, me'n vaig més enllà, travesso l'Atlàntic, als Estats Units. Avui també reivindico, per tant, les competències del nostre país, les competències que ens són pròpies, les competències que té Catalunya. Nosaltres no renunciarem mai a les nostres competències, a la capacitat d'autogovernar-se. A les competències, doncs, no s'hi renuncia i, per tant, s'exerceixen. El que pot decidir un alcalde o una consellera o un conseller no té que decidir-ho i no ho ha de decidir cap ministre del govern del Reino d'Espanya. El decret llei és una mesura urgent per fer possible les limitacions dels preus. És una mesura urgent perquè requereix mesures urgents la situació que estem vivint. A banda, els he de dir que també continuem treballant els treballs de redacció de la primera llei catalana que regularà els lloguers d'habitatges. Aquesta regulació, aquest avantprojecte, doncs superarà els límits i, per tant, millorarà els del Real Decret de Llei de Medidas Urgentes en matèria de vivienda i alquiler impulsat pel govern de la Moncloa, que va ser convalidat el passat 3 d'abril en període extraordinari, per tant, va ser aprovat amb diputació, en la Diputació Permanent del Congrés dels Diputats i que modifica la Llei d'Arrendaments Urbans espanyola. A Catalunya, i faig també en aquest cas una afirmació contundent, només s'aplica el dret civil espanyol de forma subsidiària. Només s'aplica el dret civil espanyol amb caràcter subsidiari. És a dir, en aquells casos en els que no està previst o no està resolt pel dret civil propi, pel dret civil català, una determinada qüestió. Per tant, fem el que ens toca fer, doncs regular, intervenim, per tant, treballem en aquest sentit. La redacció de l'avantprojecte de llei, la mesura també, la memòria de l'avantprojecte ja està, doncs, ha estat aprovada avui també a govern, incorporarà després, quan sigui llei, l'avantprojecte incorporarà el decret llei, doncs també el que farà és treballar i regular el que és la duració dels contractes, perquè és en la llei on s'ha de regular, en el desplegament dels contractes d'arrendaments. Ningú podrà obligar, per exemple, una de les qüestions que nosaltres hi volem incidir és que ningú podrà obligar els llogaters a renunciar al seu dret a compra preferent,
el termini de preavís per la finalització dels contractes també serà més àmplia, però també vull insistir en una qüestió que ens atansa més als països que ja fa anys que ho fan bé, que és com documentem els contractes, de quina manera es documenten els contractes de lloguer. I és on normalment també hi ha l'atenció i per tant la judicialització habitual, doncs quin és l'objecte del contracte, amb quines condicions es llogue un habitatge, i això voldrà dir que en els contractes de lloguer s'hi haurà d'incorporar vídeos i fotografies per tal de que es vegi d'una forma clara quin habitatge s'està llogant, amb quines condicions, quin és l'habitatge i per tant l'estat de conservació, els serveis que té, etc. I òbviament en la finalització del contracte es compararà doncs, la situació de l'habitatge. Això es fa doncs, per facilitar el cobrament dels danys, però alhora també impedir les reclamacions injustes i alhora també doncs, evitar la judicialització excessiva que es du a terme quan es finalitza un contracte. Per tant, doncs, avui fem un pas important en relació a la codificació a Catalunya, la regulació dels contractes d'arrendament i, òbviament, també en la línia doncs, de donar instruments i mesures per contenir, per limitar els preus i per evitar doncs, que les nostres ciutats i pobles es despoblin. Nosaltres el que fem és una mesura que cohesione, que dona solucions a la necessitat d'habitatge. I, a més, nosaltres posem en l'eix de les polítiques a les persones i, per tant, garantim un dret fonamental que és el dret a l'habitatge. Conseller? Gràcies. Em poso aquí, sí. Després anirem fent això també. Doncs moltes gràcies. Continuaré l'explicació del decret on l'ha deixat la consellera de Justícia, la consellera Esther Capella, a la que vull agrair especialment que des del Departament de Justícia desplegui les competències que ens són pròpies a través d'aquesta estructura d'estat que és el Codi Civil català. Aprofitem al màxim el que són els nostres instruments per, en aquest cas, intervenir en el que són els arrendaments urbans. Perquè, en definitiva, el que volem és la millor política d'habitatge pel país. Volem desplegar una política d'habitatge que, evidentment, ha de combinar molts i molts aspectes respecte al parc d'habitatges en protecció oficial, respecte a la gestió d'aquest parc. Des del minut 1 d'aquesta legislatura, el govern ha estat intervenint, s'ha anat concretant, entre d'altres, doncs, mesures de finançament. Vull recordar una de les primeres rodes de premsa d'aquest govern en el que el vicepresident i jo mateix vam presentar les línies de crèdit de l'ISF 1 i ISF 2 per comprar o per promocionar habitatges amb lloguer protegit, mesures urbanístiques també, i també posar en valor la intervenció del govern de la Generalitat en l'aprovació d'aquesta reserva del 30% en sòls urbans consolidats a la ciutat de Barcelona, o mesures que, malgrat doncs, les hem començat, doncs no han acabat encara ser vàlides, que és el decret llei que vam presentar ara fa unes setmanes, que el que pretén és sobretot augmentar la capacitat per promocionar habitatge amb lloguer protegit, que vam retirar del Parlament de Catalunya, però que sens dubte doncs, combinat amb altres mesures tornarem a posar sobre la taula. Tot plegat forma part de reflexions com a departament competent en matèria d'habitatge que pretenen desplegar això, la millor política d'habitatge pel nostre país. I sempre, amb totes i cadascuna d'aquestes mesures, d'aquesta mirada àmplia sobre la política d'habitatge, posem en valor un aspecte que la consellera també feia referència, que és aquest índex de referència a l'hora de fixar els preus de lloguer. L'actual decret llei, el que presentem avui, el que el govern ha aprovat i que convalidarem el Parlament en breus dies, va més enllà i proposa una regulació que segueix posant en valor l'índex de referència i suma un 10% com a topall de preu. El Departament de Territori, com a departament competent per gestionar les polítiques d'habitatge, ens correspon, per tant, aprofundir en aquest decret llei que hem aprovat avui. Per exemple, la consellera de Justícia feia referència a definir des del Departament de Territori aquestes àrees tenses, aquests municipis en els que s'experimenten creixements sostinguts
clarament superiors a la resta del país, a la mitjana del país. I això ens dona, ens donarà peu, efectivament, a encarar una delimitació de les àrees de mercat tensionat per a garantir la seguretat jurídica i que els municipis sàpiguen, en definitiva, quin és l'escenari d'actuació d'aquest decret. Feia referència a l'índex i voldria explicar i posar-lo en valor doncs, amb una mica més de profunditat. El vam crear l'any 2017 des del Departament de Governació per l'impuls de la consellera Borràs, es gestiona des del Departament de Territori i en només 2 anys s'ha convertit en un instrument útil i imprescindible per a les polítiques d'habitatge i de fet ara és la base d'aquest decret llei aprovat. Fins i tot podríem afegir que el govern central en el Real Decreto aprovat fa pocs dies i també convalidat per la Diputació Permanent té intenció de regular el preu del lloguer fent extensiu un índex de referència semblant a tot l'estat espanyol. I per tant, en aquest sentit, l'índex de referència passa de ser un mecanisme informatiu de transparència i referència per ajudar a modular els preus a ser l'eina principal per a contenir els preus de mercat, per evitar l'augment desproporcionat dels preus de lloguer. L'aprovació d'aquest decret llei coincideix amb la tasca que des del Departament de Territori s'està fent per actualitzar l'índex, per incrementar el nombre de municipis que en disposaran. Actualment doncs, tenim 27 municipis, en passarem a 53, el que suposa passar a cobrir una àrea de 4.200.000 habitants, que és el 56% de la població de Catalunya, a una àrea de una mica més de 5 milions d'habitants, 5.076.000, el 67% total de la població del país. Està, per tant, referenciada el lloguer en aquests àmbits sota aquest índex de referència. Per tant, a partir d'aquest decret llei fonamentat en l'índex de referència, que gestiona, ho saben, a partir del dipòsit de fiances i el registre de contractes de l'Incasòl, dades certes, que reflecteixen els preus de lloguer, podrem, insisteixo, incidir en aquesta voluntat de contenir els preus de mercat, d'evitar aquest augment desproporcionat dels preus de lloguer. Jo volia donar també una xifra estadística. L'índex de referència en aquests moments s'elabora a partir de 370.000 dades d'arreu de Catalunya que procedeixen d'aquest registre de fiances, d'aquest registre de contractes, que és una xifra molt elevada, elevadíssima, si tenim en compte altres instruments que fan servir altres països, els que també el decret llei ha fet, o la consellera en l'explicació del decret llei ha fet referència. L'índex de París es determina, per exemple, en base a 14.000 enquestes. En canvi, el nostre índex de referència, només a la ciutat de Barcelona, abans parlava de 370.000 per tot Catalunya, es determina en base a 130.000 dades reals de mercat. La regulació del lloguer, a través d'aquest índex de referència més el 10%, segueix la línia del decret llei aprovat al març, que obligava a fer públic aquest índex i adequar-se als seus marges per accedir a qualsevol ajut públic al lloguer. I incidirem de nou. Entenem que aquest decret llei, per tant, pot millorar la situació del mercat privat de lloguer, ja que reduirà el preu de part de les ofertes de lloguer desproporcionades que actualment hi ha en molts portals immobiliaris i que estan incrementant, de vegades artificialment, el preu de lloguer. Insistim una vegada més en el concepte d'evitar la bombolla. Sempre ens ha preocupat que una política de contenció de lloguers perjudiqués petits propietaris i obra nova, i en aquest decret llei, fruit del treball conjunt entre els dos departaments, hem introduït elements que d'una manera o altra també el fan més útil en la seva aplicació. Hem compartit i participat en la concreció de la nova normativa que sustenta, insisteixo una vegada més, sobre aquest índex de referència i considerem doncs, que tenim al davant una regulació efectiva de possibles increments desproporcionats dels preus de lloguer al nostre país. Entenem que la mesura és conjuntural, de fet el propi decret llei marca que la declaració d'àrees tenses facilitarà que s'hi actuï durant un període de 5 anys, prorrogable, però en tot cas és per incidir en aquests moments conjunturals i per tant es fa imprescindible que vagi acompanyada de mesures estructurals que es duran a terme també conjuntament entre el Departament de Justícia i el Departament de Territori, el Departament de Territori i el Departament de Justícia. Una d'aquestes mesures la consellera ja l'ha anunciada, de fet avui hem aprovat la memòria preliminar d'aquesta futura llei d'arrendaments de finques urbanes,
en també desplegament de les nostres competències en el marc del que significa el Codi Civil, i des del Departament de Territori estrictament tenim la intenció de poder no tan sols compilar sinó millorar tota la legislació dispersa que tenim actualment en matèria d'habitatge, la llei del dret a l'habitatge de l'any 2017, el decret 1/15 que, perdó, 2007, el decret 1/15 que faculta fer la compra per tanteig i retracte, tota la legislació en matèria d'habitatges buits, la 24/15 que va sorgir, doncs, una llei que va sorgir d'una iniciativa legislativa popular, o la 4/16. Tot aquest conjunt de matèria legislativa en habitatge volem portar-ho a una nova llei de l'habitatge que, juntament amb la llei d'arrendaments de finques urbanes i juntament amb els decrets que es despleguen a partir d'aquestes lleis, el decret llei de mesures urgents que hem aprovat avui i que estem presentant avui, i el futur decret llei per impulsar la promoció d'habitatges de lloguer assequible, han de conformar, insisteixo, la millor política d'habitatge possible. En conclusió, amb la visió global de les polítiques d'habitatge, no volem actuar només sobre el preu de lloguer, que també, sinó que procurarem com a mesura principal l'increment del parc d'habitatge assequible a través de mesures que mobilitzin sòl públic per destinar-lo a la construcció d'habitatge assequible, o establint que els habitatges protegits de lloguer ho seran de forma permanent, evitant així que a la llarga perdin la qualificació i tornin al mercat lliure. I això, sens dubte, ens aproparia a Europa. A dia d'avui, Catalunya té un parc residencial de lloguer social de l'1,2% respecte al parc total. Nosaltres volem anar en xifres molt superiors a aquesta, com marca el Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge. A partir d'aquesta aprovació de la seva convalidació al Parlament de Catalunya, des del Departament de Territori, ens avançarem en tot el que és la definició de les àrees tenses. Des del Departament farem, en base als índexs de referència i al coneixement del mercat, un avanç del que és la definició d'aquestes àrees tenses, per tal que quan els ajuntaments ens sol·licitin, doncs, si s'escau, la declaració d'àrea tensa, puguem tindre, consellera, feina avançada. I, en definitiva, doncs, que puguem ajudar a contenir aquesta bombolla del lloguer. Moltes gràcies, consellers. Ara podríem ja obrir el torn de preguntes. Sí, sí, bon dia. Comencem per darrere, sisplau. Sí. A mi m'agradaria, en els consellers Calvet i Capella... Conseller Calvet, sí. Bueno, qualsevol dels dos, eh? Per què s'ha fixat aquesta limitació? Sobre quins criteris s'ha decidit aquest 10% i 20%? Si ha sigut aquest el motiu de la falta de consens que han expressat obertament els partits que formen el govern. També, què ha canviat des del decret que es va aprovar el mes de març i que finalment no va haver prou suports per convalidar el Parlament, perquè aleshores només es deia que era l'obligació de posar l'índex de referència en els contractes de lloguer, que ha canviat perquè ara sí es faci aquest pas? I d'altra banda, m'agradaria aclarir quina autonomia exactament se li dona a l'Ajuntament de Barcelona, és a dir, si és que es deixa declarar a quins barris s'aplica més enllà dels supòsits d'aquest decret, o quina és exactament l'autonomia que se li dona. Bé, començo explicant que el que hem fet és, com sempre fem, treballar intensament els departaments que estem interpel·lats per una mesura concreta, i és el que hem fet, i el reflexe immediat d'aquest treball intens és aquest decret. És un decret llei que el contingut és bàsicament dret civil. Per tant, el que faig és regular aquella part que a mi em pertoca, avançant-me, com deia, en aquesta memòria que també aprovem avui, que ha de ser la futura llei de contractes d'arrendament de finques d'habitatge d'immobles, que és el que em pertoca i ens pertoca al Departament de Justícia. I ho hem fet i ho hem treballat perquè hi ha aspectes que efectivament, doncs, es toquen i s'estimen amb el Departament de Territori. I és el que hem fet. Hem treballat conjuntament aquells aspectes, doncs, que l'àmbit civil, doncs, es toque amb territori. El resultat és aquest, és el fruit d'aquest treball intens i de moltíssima gent, i per tant vull agrair la feina dels dos departaments, dels tècnics del departament, dels directors generals, de la secretària general, doncs, que hi han posat el més gran coneixement pel text que avui aprovem. En relació a Barcelona, que és la capital del nostre país, que a més té una regulació específica,
Barcelona té un règim legal diferenciat i diferent, que és la Carta Municipal, que li permet unes competències en moltes coses. Doncs per això el decret llei li reconeix la capitalitat i les capacitats, i això vol dir que l'Ajuntament, doncs, el dia que vulgui, pot decidir declarar zones tenses, tenint en compte els requisits que estableix el decret llei. És això el que nosaltres diem. I en tot cas, amb relació al 10% de l'índex de preus, que ho expliqui el conseller Calvet, que és matèria de la seva estricta competència. Sí, ens hem d'imaginar dues columnes. Una seria la columna del dret civil, com explicava la consellera, i en aquesta columna del dret civil és on s'hi encabeix tot el que fa referència a la regulació sobre arrendaments. Fins ara havíem expressat en moltes ocasions d'aquesta mateixa legislatura la voluntat d'incidir-hi. De fet, jo recordo que en una de les més primeres intervencions del Parlament ja vam avançar que hi volíem incidir, però hi havíem d'incidir com a govern. I per tant, a qui li pertoca incidir-hi com a govern és el Departament de Justícia, que a partir del Codi Civil, en aquesta columna de dret civil, hi pot, efectivament, podem desplegar les nostres competències. Llei d'arrendaments, avui hem presentat la memòria, encara queda molta feina a fer també amb el sector per tenir la millor llei d'arrendaments possible, una llei moderna, avançada, i decret que s'avança per incidir amb aquesta voluntat de contenir el preu dels lloguers, de punxar la bombolla de lloguers. A l'altra columna hi ha la part més administrativa, la part de competències, deixeu-m'ho dir així, ordinàries en matèria d'habitatge. La llei del dret a l'habitatge, que evidentment es sustenten també amb legislacions urbanístiques, o el desplegament del que seria el potencial del parc d'habitatges de lloguer i la seva gestió. Això és competència del Departament de Territori, i una cosa ha d'anar lligada amb l'altra. Hem estat treballant intensament un i altre departament per definir, cadascun al marc de les seves competències, la millor de les legislacions possibles. Ens hem avançat ara amb aquest decret llei, fruit del treball conjunt. I hem definit que, efectivament, amb aquesta contenció dels preus del lloguer, de base tindrem l'índex de referència, que és una eina, jo m'estimo molt, i ara vull incidir-hi de nou, molt potent, i en comparació amb índex de referència que puguin tenir determinats països europeus avançats, que ja treballen també en matèria de contenció de preus de lloguer, en fi, estem en xifres superiors i molt completes, i no obstant, volem anar encara més enllà, volem completar més aquest índex amb tot de conceptes que ens han d'ajudar també al desplegament d'aquest decret llei. Per exemple, el decret llei, faig un parèntesis, té una regulació al voltant de les condicions especials. Les condicions especials permetran un 5% suplementari. Aquestes condicions especials les hem de poder determinar també a partir d'un enriquiment d'aquest índex de referència. Totes aquestes condicions les anirem desenvolupant a partir de la columna administrativa a partir d'aquest índex de referència. I el 10% l'hem posat com a observació del mercat. És veritat que nosaltres hem estat treballant des de fa setmanes, des de fa mesos, observant quins són els preus mitjos, quins són no només els preus que s'oferten, sinó els que s'acaben signant. Pensin que hi ha un decalatge molt important, i de fet l'Observatori Metropolità de l'Habitatge ara fa molt pocs dies en feia referència, entre el que s'oferten els portals i el que s'acaba signant. Tenim la sort a Catalunya, i gràcies a aquest índex de referència que tenim, la veritat i tota la veritat al voltant dels lloguers. Hi ha un registre de contractes i un dipòsit de fiances amb moltes dades, només a Barcelona 130.000, que ens donen la radiografia exacta de com està el preu de lloguer, i per tant, observant aquest decalatge entre oferta i signatura real de contracte, que de vegades baixen fins i tot un 36%, hem considerat que, en base al preu mig de l'índex de referència, més un 10%, estem amb una contenció de preus que d'entrada ajudarà a punxar el que és l'oferta, fixin-se, que ens fa incrementar artificialment també la sensació dels preus del lloguer, i a partir d'aquí anar desenvolupant la millor política de contenció. Jo afegiria una dada al que ha comentat la consellera Capella en quant a Barcelona, que efectivament la Carta Ciutat atorga competències pròpies en matèria d'urbanisme i habitatge. Subratllar que Barcelona té una subcomissió d'urbanisme de Barcelona, mixta, 50% entre el Govern de la Generalitat i Departament de Territori, o fins i tot té el Consorci,
de l'habitatge de Barcelona, també percentatge 60-40, que permeten desplegar en el marc d'aquests dos òrgans, tant subcomissió d'urbanisme com consorci d'habitatge, doncs totes aquestes polítiques que servim des del govern. Moltes gràcies. En tot cas, una norma, ho dic perquè quedi clar, el que ha de fer és equilibrar la situació. Aquí no hi ha ni bons ni dolents, sinó que hem de buscar que tothom tingui drets i obligacions, i per tant equilibri permanent, que és el que intenta aquest decret llei. Gràcies. Perdoneu, només sí, jo també volia un segon, preguntar... Un segon, anem per ordre. Volia l'aclariment, l'Ajuntament de Barcelona és l'únic ajuntament... Per tant, ja, però... que pot declarar zones tenses? Com? L'Ajuntament de Barcelona serà l'únic ajuntament que podrà declarar zones tenses, la resta del territori ho declara la Generalitat? És que no m'ha quedat clar. Sí. A petició dels ajuntaments. A petició dels ajuntaments, els ajuntaments. I Barcelona, en la seva condició de capital i amb la seva condició que té una regulació específica i pròpia, que és la Carta Municipal, que li permet desplegar doncs moltes competències, ho apuntava el conseller Calvet, no, en matèria d'urbanisme, en matèria doncs de planificació urbanística, en matèria de seguretat, en matèria inclús de justícia de proximitat, que no està desplegat, però que té competències i capacitats. Escolti'm, aquí es va conjugar diverses administracions alhora perquè Catalunya tingués una carta municipal, que és un estatus propi, una llei orgànica estatal, una llei del Parlament, en la que la doten d'aquestes condicions de capitalitat. I, per tant, òbviament, Barcelona té unes condicions específiques. Sí. Per tant, podran declarar ells, la resta d'ajuntaments ho hauran de demanar i serà el govern de la Generalitat qui clavarà doncs, determinant aquestes àrees tenses. I per això també ens volem avançar en tot aquest estudi d'àrees tenses en base a l'índex de referència. Gràcies, seguim. Perdó. Ara sí, bona tarda. Heu fet referència al model alemany. Encara les ràdios, podem continuar per les ràdios, sisplau? Continuem amb les ràdios, perdó. Sí, sisplau. Sí, primer tinc un dubte tècnic. L'article 9 del decret parla de que les parts poden pactar l'assumpció per part de l'arrendatari de despeses generals i serveis individuals. No entenc què vol dir això, si és que, per exemple, els llogaters hauran d'assumir serveis que fins ara no assumien... En tot cas, el que es fa és fer el que s'està fent actualment. Vostès saben que aquí hi ha un debat i hi ha una qüestió permanent que s'està discutint, doncs a banda del preu del lloguer, doncs també hi ha a vegades que s'ha d'assumir les despeses doncs, de comunitat o les despeses, en fi, si tens unes despeses vinculades a una piscina o a uns serveis doncs que no tens de forma ordinària. I per tant és el que fem, regular també la possibilitat de pacte de les parts. Òbviament, també quan incorpores una sèrie de condicions i per tant un espai per a la llibertat del pacte, també té a veure amb totes unes obligacions, en el cas de la propietat, que incorporen unes millores en l'habitatge. I és això el que estem establint en aquest article. I després tenia una pregunta més de contingut polític. Estem a mitja setmana d'unes municipals, unes europees, i algunes veus, com per exemple Jaume Collboni del PSC, ja els han acusat d'electoralisme. M'agradaria saber si entenen aquestes crítiques vist el calendari. Gràcies. No, escolti'm... No. Sí, contesto perquè penso que la pregunta em permet fer una afirmació. Seria electoralista si nosaltres haguéssim estat parlant durant tot aquest temps, anunciant qüestions i no les haguéssim aprovat. Doncs això no és electoralisme, això és presentar un decret que s'ha aprovat avui i que per tant avui ja inicia doncs, els tràmits per ser convalidat en el seu moment i entre en vigor en el moment de la seva publicació. En tot cas, doncs els governs estem per governar i no mirar com les coses passen, fer allò que ens toca fer, allò que és una demanda social directa i clara que la ciutadania ens demanda. En tot cas, jo diria que no se'ns pot pas acusar de mirar cap a l'altre costat i, per tant, assumir el repte i la interpel·lació directa de la ciutadania a través dels instruments que tenim els governs, en aquest cas, doncs aquest decret llei. Bé, en tot cas, jo el que vull dir en aquest sentit és que
És veritat que estem en un cicle electoral, és veritat que venim d'unes eleccions el 28 i aquest diumenge hi ha més eleccions, però també és veritat que el govern de la Generalitat ha de seguir, ha de governar perquè el país ha de seguir avançant. I per això, doncs, avui en el marc del govern, doncs, s'ha aprovat aquest decret i s'han aprovat moltes altres més mesures, i tot això no és en absolut fruit de l'electoralisme, sinó fruit del treball que es va consolidant cada setmana en les comissions de govern. Sí, hem acabat amb les ràdios a darrere? Sí, d'acord. Perdonin, és que havia demanat... Gràcies. Gràcies, bona tarda. Heu fet referència al model alemany. L'any 2015 allà es va instaurar el mecanisme, potser el Codi Civil ho portava més temps abans, però l'any 2015 s'instaurava el mecanisme del fre. I a ciutats com Berlín precisament s'estan plantejant que aquest mecanisme no ha acabat de funcionar, i de fet ara el debat és com afinar aquest mecanisme, que no incluïa sancions, per exemple, que també establia una sèrie d'excepcions. Ho heu tingut en compte a l'hora de vestir? Perquè veig que els topalls són molt semblants i el mecanisme és molt semblant al del fre alemany que està generant debat perquè no ha acabat de funcionar, ens expliquen. Gràcies. Bé, doncs és un decret llei, per tant el que fa és una actuació immediata. Nosaltres hem contemplat i he dit que ens hem emmirallat en el Codi Civil alemany perquè, entre d'altres coses, doncs, té una experiència de 30 anys i ens dona elements que a nosaltres ens pot servir tenint en compte, doncs, la nostra situació socioeconòmica. En tot cas, després la llei ens permetrà afinar allò que no estigui del tot afinat en aquest decret llei. I per tant la tramitació parlamentària, primer avantprojecte, projecte de llei, participació a través de en aquests moments penjada a la memòria, i després el tràmit parlamentari que ens permetrà afinar una mica més i ens donarà segurament un temps de pràctica que ens permetrà veure si funciona o no funciona. Sí, jo volia preguntar, donat que avui és el gran dia dels gestos a Madrid i en general la política és un dia de gran gesticulació, en aquesta sala també i escenogràficament hi ha un gest, doncs, que dos consellers, un d'Esquerra Republicana i un de Junts per Catalunya, senyora Calvet, senyora Capella i el senyor Calvet, estan compartint micròfon i fins i tot crec que comparteixen el pas d'aigua. Caram, llavors, no hem begut. No ho sé, però almenys des d'aquí... L'hem de compartir. Sí. Aleshores, la pregunta és si tot això vol dir que hi ha una imatge d'unitat de cares a les eleccions de diumenge vinent, o bé és una imatge només puntual, perquè l'imatge d'ara, que s'està veient en aquests moments, és inèdita, no es havia vist mai a la sala de premsa, doncs compartir aquest micròfon i compartir, com he dit, pràcticament el faristol i el vas d'aigua. Gràcies. Doncs les polítiques transversals tenen això, no? Compartir projectes, i en aquest cas els hi ha tocat compartir faristol. Em sap greu el del got d'aigua, que si volen aigua, doncs que els hi portin també, doncs, un, perquè això no s'ha previst. Parèntesi a part pel tema de l'aigua, avui els dos consellers ens estan presentant, doncs, aquest treball conjunt, aquest decret, doncs, que ha de permetre aquesta regulació amb els temes de lloguers d'habitatges, i per tant, doncs, en aquest sentit la seva imatge conjunta, doncs, és perquè el govern estem treballant conjuntament. Som un govern de coalició. En aquest país de vegades aquesta cultura dels governs de coalició costa d'entendre, però precisament aquesta és la imatge d'un govern de coalició que no té res a veure amb dos partits polítics, que òbviament aquest diumenge, doncs, concorreran per separat, com ha de ser en unes eleccions, cadascú amb el seu projecte, amb el seu programa, i a partir d'aquí una cosa no treu l'altra. Vull dir, el govern és un govern de coalició, treballem en coalició independentment de que en els contestes electorals, doncs, òbviament, cada partit polític s'ha de presentar, doncs, per la seva banda. Per tant, l'imatge d'unitat és puntual, no? No, la imatge d'unitat és que el govern està unit i el govern treballa plegat, i penso que no cal buscar-li més explicació de la que estem donant, que és aquí hi ha unitat de govern, el govern seguim governant conjuntament, malgrat, ja permetin-m'ho dir així, que estem en un cicle electoral llarg, perquè tenim 3 processos electorals en 2 mesos, hem tingut les eleccions estatals, les europees tenim ara aquest diumenge i les municipals també, però més enllà d'això governem plegats, i per tant una cosa no és excloent de l'altra. Jo voldria afegir una cosa, tots els decrets lleis i totes les lleis són del govern, no són ni d'un departament ni d'un altre. Una altra cosa és qui se'n fa càrrec per desenvolupar-lo.
però es diu de moltes polítiques, no? Són transversals, però si hi ha una política transversal, segurament és la d'habitatge. Nosaltres com a departament competent en última instància en matèria d'habitatge, que és que qui en definitiva en algun moment donat podem donar la cara, hem treballat amb el Departament d'Economia les línies de crèdit per comprar o promocionar habitatge, hem treballat amb el Departament d'Empresa tot el que fa referència a pobresa energètica, hem treballat amb el Departament del conseller Homrani per tot el que fa referència a l'atenció a l'emergència i treballem, com no pot ser d'altra manera, i aprofitant al màxim les nostres capacitats amb el Departament de Justícia per esprema el Codi Civil i entrar a contenir els preus del lloguer en base a aquest índex de referència més un 10% que, sens dubte, ens ajudarà a bastir una política completa, holística, m'atreveixo a dir, en matèria d'habitatge. Jo volia preguntar... Hola, jo volia preguntar unes precisions tècniques. La primera posa que els pisos que estaven ja llogats mantindran el preu que està en els contractes presents i amb els futurs amb altres llogaters també. I l'altre tema seria els pisos d'obra nova. Els pisos d'obra nova, tal com ho veig aquí, sembla que estan exempts durant 3 anys d'aplicar cap control de renda i després durant 5 anys poden aplicar una pujada del 20% sobre l'índex de referència. És així? Sí, efectivament vostè ha explicat molt bé les excepcions que contempla el decret, perquè clar, evidentment nosaltres el que no volem fer és limitar la capacitat inversora i per tant la renovació del parc d'habitatges, que és una competència en aquest cas que no em pertoca a mi, però és evident que a través de la norma el que hem d'establir amb l'equilibri permanent que deia d'entre les obligacions i els deures de les parts en el contracte, hem d'anar buscant un equilibri permanent perquè la norma a vegades pot acabar provocant una situació no volguda. Primera, nosaltres posem l'accent en la necessitat d'evitar l'infrahabitatge, que és una mica que això serà la part del desplegament de la llei, i l'altra és doncs, garantir que es faci obra nova i que es faci rehabilitació. I garantir també la seguretat jurídica d'algú que ja ha contractat. I quan estem parlant, quan les parts són les mateixes en un contracte en vigor, nosaltres no els hi canviem les regles del joc que s'han dotat en el moment que està en vigor una norma. Altra cosa és quan canvien les parts de la contractació, perquè llavors ja estem parlant d'una altra cosa diferent. Gràcies. Nosaltres el que intentem és estabilitzar i, òbviament, evitar infrahabitatge i, per tant, també regeneració i renovació del parc d'habitatge. Gràcies. Sí, no sé si ens podrien traslladar la dada de en quines xifres se situa actualment aquest índex de referència al preu del lloguer de l'habitatge. Ja els hi traslladarem aquestes dades. Digue'm. Que els hi traslladaran les dades. Vale. I una altra pregunta en relació a la tramitació de la llei. Veig aquí membres de la CUP que han criticat que tota aquesta tramitació s'ha portat, tot aquest desenvolupament d'aquesta llei s'ha portat d'esquenes a la resta de grups. No sé si ja hi han tingut contactes, si els preveuen, si confien que tot això pugui tirar endavant. De moment, doncs, aquest projecte de llei s'ha aprovat avui en el Consell de Govern, ara s'haurà de tramitar al Parlament, que és on tots els grups en representació política a l'arc parlamentari, doncs, òbviament, podran participar i, en tot cas, dir la seva, és en el marc del Parlament on toca aquest treball conjunt. El decret, si se'm permet, el decret llei es desenvolupa per un mandat del Parlament, d'una moció aprovada en el Parlament en el que se'ns instava a fer-ho. Per tant, és en compliment d'un mandat el decret llei i, per tant, la legislació segueix el tràmit pertinent. Sí. La primera, si no és, me gustaría agradar perquè Junts per Catalunya no porta aquesta medida en el seu programa electoral municipal i si ho fa Esquerra. És a dir, la senyora Capella decía que no hi havia cap indici d'electoralisme en aquesta mesura, m'agradaria saber per què Esquerra Republicana ho posa en el seu programa. En segon lloc, així la senyora Capella diga que té tota la raó que el dret català civil és subsidiari de l'espanyol, però de totes maneres... Al revés. Exactament. De totes maneres, a ningú se li escapa que això pugui terminar en un recurs per part del govern espanyol. M'agradaria saber si per què no s'ha recorrit a la instància de la comissió bilateral, primera, per poder consultar la possible constitucionalitat d'això i evitar augmentar la legislativitat de la reforma. I en últim lloc, m'agradaria si m'ho explicar una miqueta quants mesos després de que un inquilí que s'ha adonat que se li ha posat una subida abusiva
pot reclamar els diners? Bé, en primer lloc, m'ha fet diverses preguntes alhora, però en tot cas, el pla de govern d'aquest govern, el que es va aprovar i que per tant ens marque el camí doncs, per aquesta legislatura, aquestes qüestions que avui, una part d'aquestes qüestions que avui regulem a través d'un decret llei, doncs, en tot cas és el resultat d'una part del que nosaltres ja hem aprovat en un pla de govern. És el decret llei que em correspon, en tot cas, en l'àmbit del dret civil. No sé si amb això li contesto la seva pregunta, però això és el pla de govern del govern de Catalunya per aquests 4 anys i, per tant, despleguem les nostres obligacions. Aquesta seria la primera. En tot cas, jo com a Esquerra Republicana no li contesto i, per tant, contesto com a consellera de Justícia. I vostè em planteja una qüestió que diria que és, la pregunta està, doncs, no és la correcta des del punt de vista de les competències que tenim nosaltres com a país. El Codi Civil de Catalunya és un codi que regula el dret privat dels catalans i les catalanes. Abans de l'Estatut, abans de tots els estatuts, nosaltres ja teníem una regulació pròpia. Fa més de 300 anys que els catalans i les catalanes regulen les seves relacions patrimonials i personals a través del dret propi. És un dret que, a més, diria que no és que el tinguem reconegut, l'exercim a diari i l'hem exercit a diari durant més de 300 anys. L'hem anat codificant al llarg de la nostra història. La primera compilació del dret civil és de l'any 60 i arrel de la compilació hem anat desenvolupant el nostre codi civil i ho hem fet amb estatuts o sense estatuts. Per tant, fem allò que ens diu també el nostre dret, però fem també allò que diu el marc legislatiu i el marc normatiu en el que ens hem d'emparar. Doncs no fem una altra cosa que exercir l'autogovern i les nostres competències. Gràcies. Parlem com a... Parlem com a govern i com a govern doncs, despleguem les millors polítiques d'habitatge possibles i aquesta que estem presentant avui forma part d'aquest paquet de polítiques d'habitatge. En cap cas podem parlar sobre mesures que puguin anar en un programa electoral o un altre. Com a govern la nostra obsessió, m'atreveixo a dir, és la d'incrementar el parc d'habitatges de lloguer assequible i també la de poder regular aspectes concrets del mercat de l'habitatge. Especialment hem d'estar atents a la realitat i la realitat és que efectivament doncs, aquests últims mesos hi ha hagut una pujada excessiva del preu de lloguer desproporcionada en alguns àmbits del nostre territori i amb aquest decret incidim directament en aquesta pujada i la contenim en base a un instrument molt potent que és l'índex de referència i referenciant-lo amb aquest 10%. Molt bé, en 2017 el Constitucional va acceptar a tràmit un recurs d'una reforma al Codi Civil. Vostè descarta aleshores que succeeix en aquesta ocasió? Que està en vigor, va aixecar la suspensió. Desenvolupament del llibre 6è del Codi Civil, obligacions i contractes, els contractes de compra-venta, etc. I està aixecada la suspensió. Però, i un element més. La tan celebrada llei 2415, que prové d'una iniciativa legislativa popular i que es va aprovar per consens en el Parlament de Catalunya, conté en una de les seves disposicions finals la necessitat que el govern de Catalunya desenvolupi una llei d'arrendaments de finques urbanes. I per tant estem donant compliment a una llei que d'altra banda doncs, és molt celebrada per tots els actors, per tots els agents de la política d'habitatge. La nostra intenció és desplegar-la al màxim. I en tot cas nosaltres sí, el govern de l'Estat hi posa o no hi posa un recurs, és algo que han de decidir ells, nosaltres ho lamentaríem, perquè creiem que efectivament estem desplegant les nostres competències. Seguim. Senyora Sirvent, vostè, aquí és una roda de premsa per periodistes, jo li agrairia que les preguntes vostè les adreci com a diputada al Parlament. Sí, un segon. Digui'm, sí. Disculpi, perdona. És que així ho hem fet, hem adreçat les preguntes per registrar. Doncs ja està, doncs, llavors serà allà on se'ls hi respondrà, no aquí la roda de premsa que és adreçada, després del Consell de Govern als periodistes. Doncs de moment no tenim cap informació ni grup. Doncs en el Parlament no ens pertoca a nosaltres aquí contestar aquesta pregunta. D'acord, gràcies. Endavant. Gràcies.
A veure, dues notícies. La primera, penso que és bona notícia, el decret llei que hem presentat aquest matí, i la notícia dolenta és que fa 10 anys es va donar carta blanca al lobby immobiliari. I a dia d'avui ens trobem, doncs, que hem de corregir els errors del passat, penso. Penso que el departament té capacitat sancionadora per evitar que segueixi pujant el preu. Hi ha barris, hi ha zones, en els preus de lloguers actualment ronden els 1.500 euros. Aquesta llei té capacitat de baixar aquest preu de lloguer? Tindrà capacitat de fer-ho? Igual que, bueno, la frase que tots coneixem, el dret de tenir una vivenda digna i de més, segons diu l'Estatut de Catalunya, tenim dret a viure. Això qui ho controlarà? Qui controlarà el dret de viure a un habitatge digne i assequible? Bé, jo diria que he apuntat diverses qüestions. Una és el decret, que el que fa és contenció, limitació de preus i, per tant, els mecanismes necessaris, que és una mesura de caràcter urgent, i el desplegament de la llei, que haurà de buscar mecanismes. La llei que ens correspon a nosaltres ha de regular les obligacions i els drets de les parts. I ho he dit abans, nosaltres introduirem en la documentació del contracte de lloguer elements per tal de lluitar contra l'infrahabitatge, perquè l'introduir la documentació visual, per tant a través de vídeo o fotografia de l'estat de la finca, obligue a que aflori, doncs, que fem que els contractes d'arrendament reflecteixin d'una forma clara l'estat de l'habitatge. I per tant això és un pas endavant en la necessitat de que el parc d'habitatge sigui un parc d'habitatge digne. I això ho farem a través de la legislació civil. I per tant, a través de la legislació civil també hi posarem mecanismes i elements per anar equilibrant les obligacions i els drets de les parts. És més, introduirem un element afegit, que és la mediació. I saben vostès que no tenim competències per exigir que hi hagi la resolució de les qüestions que afecten els contractes, que vagi per la mediació, però sí que hi hagi sessions informatives de mediació. Doncs a través d'elements i configurant d'altres maneres de contractar, doncs segurament aconseguirem, primer, que hi hagi un parc d'habitatges digne i, òbviament, també que les obligacions i els deures de les obligacions i els drets de les parts queden equilibrats. I a partir d'aquesta part important de les polítiques d'habitatge, que és la regulació dels lloguers, a partir d'aquí, o complementàriament amb aquestes mesures, també, doncs, la resta de polítiques d'habitatge, i incidir de nou, i molt especialment, en poder incrementar el parc d'habitatges de lloguer assequible, que creiem que és segurament l'ingredient principal de la complexa recepta de les polítiques d'habitatge. Hem parlat de Berlín o de París com a models de ciutats, àrees metropolitanes que han incidit en el que és la regulació, la contenció del lloguer, però si m'ho permeten, a nosaltres ens agrada emmirallar-nos en Viena, on hi ha també on hi ha un parc d'habitatges de lloguer assequible molt i molt elevat. Fixin-se que puguent incrementar aquest parc de lloguer assequible, segurament la resta de mesures seran sempre complementàries, tendiran a doncs, poder contenir el mercat en la seva globalitat. Sí. Sí, per la... Sapi, s'han queixat de que l'índex no està encara prou detallat en alguns aspectes que donen valor als habitatges, d'orientació sur-nord, alçada, o sigui, temes que qualsevol qui viu a un pis ho coneix. Vostès com faran perquè aquests preus de referència quedin d'alguna manera, incloguin això que un senyor que vol viure un habitatge evidentment valora si hi ha balcó, si hi ha terrassa, tot això? L'índex té en compte superfície, té en compte certificació energètica, té en compte ubicació, té en compte molts i molts factors que el fan una eina molt útil i molt veritable, si m'ho permeten, perquè a més no es fa en base a enquestes com es fa en altres ciutats, àrees metropolitanes d'Europa, sinó a dades certes. Insisteixo sempre en el registre de contractes i dipòsit de fiances. És cert que hi ha alguns dels condicionants d'aquests habitatges que no estan inclosos en l'índex i la nostra voluntat és completar-los. En el decret llei ja parlem d'aquestes condicions especials
que són precisament les característiques que l'índex de referència no contempla, per tant les definim, diguéssim, en negatiu o per omissió. Si s'aporta la constància que existeixen aquestes condicions especials, pots ajustar aquest índex de referència més 10, de fet seria un índex de referència més 15, però la nostra voluntat és anar més enllà, és que puguem completar aquesta eina tan útil de l'índex de referència amb més dades com per exemple tot allò que feia referència abans la consellera de despeses de comunitat, que a hores d'ara amb la legislació vigent ja es poden acordar al marge. Voldríem que tot això poguéssim portar cap al propi índex, i després també extendre'l més. Fixi's que l'índex de referències, abans els hi parlava d'uns 53 municipis de Catalunya, que quins són? Són aquells en els que hi ha hagut en l'últim any 1.000 o més de 1.000 operacions de lloguer. És a dir, tenim contractes, tenim fiances. Això demostra que una determinada zona és dinàmica i per tant allà hi fixem l'índex de referència. Però és evident que hi ha també zones tenses, n'estem absolutament segurs, que tenen menys de 1.000 transaccions a l'any, precisament perquè hi ha manca d'oferta, i per això no deix de ser una zona tensa, i per això nosaltres necessitem també disposar d'índex de referència en aquests àmbits. I és per això que abans anunciava, passat desapercebut potser en tota l'explicació del decret llei, que com a Departament de Territori i a partir del decret llei de Justícia ens volem avançar, de Justícia, del Govern, ens volem avançar i nosaltres mateixos fer l'estudi previ d'àrees tenses amb independència del nombre d'operacions de lloguer que hi hagin hagut i per tant de l'existència o no d'índex de referència, i això ho podem fer amb dades certes de mercat sense que en aquest moment hi hagi un índex accessible. Hi havia alguna pregunta més? Aixecada mà, sí. Sí, jo volia preguntar, canviant de tema, sí. Volia preguntar sobre la sessió constitutiva aquest matí, sí, a les Corts Generals, que una valoració del govern, sobretot de les imatges evidentment dels presos, la salutació en Pedro Sánchez, i després ja que ha estat escollida la senyora Batet com a presidenta del Congrés, quina petició que li fa el govern a la nova presidenta en quant a la gestió o prohibició o limitació de drets dels presos. Gràcies. Doncs bé, la veritat és que les imatges d'avui no deixen de ser del tot anormals, i per tant en cap cas hem de normalitzar la imatge de veure doncs com en aquest cas persones escollides a través de les urnes que entraven doncs en el Congrés dels Diputats i també en el Senat per tal de donar compliment a la confiança que li van dipositar els ciutadans i ciutadanes de Catalunya a través de les urnes, doncs a prendre possessió de l'acte venint de la presó i tornant d'anar aquesta nit a dormir a la presó. Seguirem denunciant aquesta vulneració dels drets d'aquestes persones, d'aquests presos i preses polítics, que més que mai s'evidencia doncs que ho són, que són presos i preses polítics, que avui tornaran a dormir a presó, i per tant normalitzar en cap moment aquesta situació. I pel que fa a què li demanaríem a la senyora Batet, i també, si m'ho permeten, al senyor Cruz, respectivament, en el Congrés i en el Senat, doncs és que respectin la voluntat de les urnes, que respectin els drets polítics d'aquestes persones que han estat escollides i que avui doncs s'ha constituït les Corts i ells tenien l'acte de diputats i de senadors, i per tant doncs això, que els hi respectin els seus drets polítics i que els hi permetin d'exercir de diputats i de senadors en els respectius congressos, malgrat que, si m'ho permet, tampoc hi tenim massa esperança doncs quan avui hem pogut veure com la senyora Calvo ja en demanava la suspensió immediata. Per tant, demanar doncs aquest compromís amb la democràcia de la senyora Batet, i que per tant respecti els drets democràtics, malgrat, repeteixo, doncs que no en tenim massa confiança, tenint en compte la petició que ha fet avui la senyora Calvo. Jo tenia algunes preguntes en castellà aquí. Ja entraríem al castellà, sí? D'acord. Són alguns aclariments tècnics a banda, però no sé com vulgueu. Doncs ho deixarem pel final, castellà. Doncs, volia preguntar si un dels municipis que es pot incloure en les zones de mercat d'habitatge tens decideix no aplicar els límits o el límit de lloguer, territori podrà fer-ho? O si l'Ajuntament o el municipi
no demana aquesta opció, no ho podria fer. I després, per una altra banda, crec que el decret permet la possibilitat d'acudir per via judicial a la reclamació en el cas de que el llogater estigui posant un preu per sobre del que estableix el límit. I es parla també de que, a part de la via judicial, la Generalitat establirà mecanismes d'arbitratge. Voldria saber quins són aquests mecanismes d'arbitratge. Els mecanismes d'arbitratge... Els mecanismes d'arbitratge són mecanismes de mediació i, per tant, els desenvoluparem amb la llei, perquè és on tenim més capacitat de poder incidir en aquesta qüestió. En relació a la pregunta en relació als municipis, jo crec que... Bueno... Sí, nosaltres tenim previst, com sempre fem, treballar de la mà i amb la mà dels ajuntaments. I per tant tenim índex de referència en molts municipis, volem incrementar-lo, volem fer aquest estudi d'àrees tenses i en la col·laboració habitual entre administracions, ajuntaments i govern de la Generalitat segur que acabarem trobant els camins més adequats per arribar al que volem, no com a govern, sinó que m'atreviria a dir que necessitem com a país, que és precisament a contenir els preus de lloguer. I amb el que em preguntava en relació a si l'arrendador doncs s'excedeix, estem parlant de contractes que es regulin a partir de l'entrada en vigor, no els que estan vigents. Llavors sí, hi ha el llogater, la persona que ha arrendat el pis, té dret a reclamar davant dels tribunals o a través de la mediació quan s'articuli en la llei, doncs aquest excés, el que nosaltres, ho he dit, m'he explicat fatal, doncs. Un tema de seguretat jurídica, nosaltres no apliquem qüestions amb caràcter retroactiu perquè això, òbviament, genera inseguretat jurídica. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta més, si no passaríem ja les preguntes en castellà. Una més aquí. Ah, veig per allà darrere, sí. Sí, a la ràdio és un altre cop. Volia saber, perquè l'índex de referència, pel que entenc, es regeix únicament per les mitjanes de preus dels lloguers a cada zona, és a dir, per la pròpia dinàmica del mercat. No sé si hi ha voluntat per part del govern d'introduir elements nous en aquest índex de referència per corregir-ho, jo que sé, tenir en compte els ingressos de les unitats familiars, perquè és una intervenció directa de... i real del mercat i no que sigui el propi mercat qui acabi delimitant de facto el preu de l'índex de referència. Sí, molt. No sé si he entès bé la pregunta, però suposo que fa referència a la definició, a la possible definició de l'índex en funció de les rendes personals i familiars. Ara, entenc que ara mateix l'índex de referència es regula pel propi mercat, per les mitjanes que el propi mercat fa. Si penseu introduir, per tal d'intervenir realment en el mercat, penseu introduir algun element nou en aquest índex de referència que tingui en compte, per exemple, els ingressos mitjans de les unitats familiars en cada barri. Entenc, doncs sí, havia entès bé la pregunta. Les rendes serveixen precisament per declarar les àrees tenses, perquè un dels factors amb els que estudiarem i declararem àrees tenses és el desequilibri entre les rendes mitjanes d'aquell municipi i l'índex de referència. I per tant servirà per declarar les àrees tenses. Però l'índex de referència en si mateix és un instrument, permeti-m'ho dir així, immobiliari. És un instrument que si es modulés en funció de les rendes crearia desequilibris i crearia segurament greuges i inclús diguéssim, limitaria les possibilitats de que hi hagués oferta de lloguer en un determinat municipi. Per tant, hem de diferenciar. Les rendes serveixen per declarar àrees tenses, però l'índex de referència és un índex físic, immobiliari, i aquest índex és les mitjanes dels lloguers. Val, sí, ara sí, passaríem al castellà. Val, perdó, hi havia alguns aclariments que potser són coses que no s'han explicat en català, però bueno, jo els pregunto, ho sento. Queda clar que no hi haurà multes en aquest cas? Això és en castellà. En castellà, no? Sí. No. Perdón. Yo quería preguntar si no lo veo en ninguna parte y entiendo que no habrá multas a las personas que incumplan si el inquilino no lo reclama. El decreto ley, lo he dicho, he hecho el análisis de lo que era el decreto ley, es un decreto ley que básicamente contiene normas de derecho civil y por tanto el margen de maniobra que tenemos desde el punto de vista del derecho civil es la regulación de las obligaciones y los contratos y no la imposición de las sanciones.
que es otra cuestión distinta. Y por tanto, nosotros lo que hacemos en la normativa civil es equilibrar obligaciones y derechos y permanentemente las garantías de cada una de las partes en la contratación. Hacemos esto, estamos en el punto intermedio y vamos equilibrando las partes en la relación contractual. ¿Qué pasaría? Y no corresponde al derecho civil la sanción. De acuerdo. ¿Qué pasaría si un inquilino acepta un precio superior al que marca el índice de referencia y al que marca pues este 10% o este 20% en el caso que corresponda? Bien, yo entiendo en estos momentos que puede que un inquilino en un momento determinado pacte una condición que en este caso la ley establece otros mecanismos y que en este caso si alguna de las partes lo impugnase, pues evidentemente sería nulo. Es decir, nosotros, la libertad de los contratantes existe. Y en este caso los límites son para incrementar, para evitar que el precio suba por encima de las medianas que se establezca en las zonas tensas. Por tanto, en aquellas zonas que no sean declaradas tensas, es evidente que las partes pactarán libremente lo que crean conveniente. Una vez una zona en un pueblo o en una ciudad se declara zona tensa, tiene unos límites y, por tanto, es lo que hay. En todo caso, evidentemente, puede ser que alguien contrate de forma diferente a lo que establecen las normas y eso, las cláusulas de este tipo se tienen por nulas o, en este caso, serían anulables. Y si alguna de las partes la impugna, evidentemente, significaría que la parte que se ha de alguna manera se enriquece injustamente debería compensar a la otra parte. No sé si han calculado ¿qué porcentaje creen que acabará bajando o qué efecto creen que tendrá en los precios? Es difícil. Sí. No tenim això, no. Fíjese, nosotros hemos dicho y repetido que este decreto ley busca contener los precios de alquiler, busca de alguna manera reducir esta burbuja de precios de alquiler que hemos tenido en los últimos meses, años, especialmente en el área metropolitana de Barcelona. Y por lo tanto, el efecto que se pretende conseguir es el de la contención. A partir de esta regulación, basada en el índice de referencia de precios más un 10%, esta medida en sí misma y la contención va a suponer un reajuste del mercado que en algunos casos supondrá una baja, en algunos casos supondrá un empate respecto a precios actuales, pero en todo caso seguro que vamos a pinchar la burbuja de l'alquiler. Val, i una pregunta per la portaveu, sisplau. En castellano, també. En castellano, sí, lo he explicado un poco antes, pero yo le pregunto qué le parece que la señora Calvo haya dicho o haya pedido la suspensión inmediata de los diputados presos. Pues me parece que, bueno, me parece incluso denunciable el hecho que haya pedido expresamente la suspensión de los diputados y que han sido libremente escogidos a través de las urnas, ¿no? Se pudieron presentar a unas elecciones, fue legal que se presentaran a unas elecciones, han sido elegidos diputados y, por consiguiente, pues deben poder ejercer como tal y cabe que tienen que respetar los derechos democráticos de todos ellos, ¿no? Por eso pues me parece del todo inaceptable esta petición de la señora Calvo en la que solicita la suspensión de los derechos de estos diputados de forma inmediata como lo ha hecho. Y esa petición que le hacía a la señora Batet, sí. A la presidenta del Congreso, la señora Batet, y también al señor Cruz como presidenta del Congreso y presidente del Senado, pues que respeten la voluntad de las urnas y que respeten y que preserven los derechos democráticos de los diputados electos. Aquí també a ràdio, si us plau, m'agradaria, aquí al fons, m'agradaria si poguéssiu repetir un dels dos consellers, si us plau, un parell d'idees. La primera era esta sobre lo que queréis es exprimir al máximo el derecho civil catalán y las competencias con las que cuenta la Generalitat, por favor. Y en segundo lugar, que lo había dicho el conseller Calvet, que lamentaría mucho que el gobierno español recurriera este decreto ley. Muchas gracias. Bien, más que exprimir es regular aquello sobre lo que somos competentes. Esto es lo que hacemos. Ejercer las competencias y ejercer en beneficio de la ciudadanía. Sí, bueno,
Este es un gobierno que gobierna y que pretende abordar la problemática de la vivienda en todas sus dimensiones. Y una de las dimensiones de la problemática de la vivienda es efectivamente el aumento abusivo de los precios de alquiler. Estamos viviendo en los últimos meses, en los últimos años, una verdadera burbuja del precio del alquiler en Barcelona, en el área metropolitana de Barcelona, y por lo tanto el gobierno que gobierna pone sobre la mesa legislación para contener estos precios y, por lo tanto, pinchar la burbuja del alquiler. Lo hacemos a través de la memoria de una ley que pretendemos desarrollar a lo largo de los próximos meses, una ley de arrendamientos de fincas urbanas, que de hecho la ley 2415, una ley de vivienda pues ampliamente consensuada en nuestro país, ya indicaba que se tenía que desarrollar, proponer y desarrollar, es lo que estamos haciendo, y mediante un decreto, este decreto ley que hemos aprobado hoy, de medidas urgentes, que interviene de manera directa en el mercado a través del índice de referencia. De todas formas, no sería de extrañar que el gobierno del Estado español pues suspendiera cualquier decreto o cualquier ley como lo ha venido haciendo. O sea, no sería ninguna sorpresa esta actuación por parte del gobierno del Estado. Esperemos que no sea así, porque tenemos nuestras capacidades legales para poder regular en este caso el tema del alquiler a través de, pues lo han dicho bien, la ley de civil catalana y por lo tanto pues el dret civil català, y en este sentido pues a reclamar lo que nos pertoca, que es poder desplegar estas políticas de las que tenemos competencia. No obstante, es verdad, es un riesgo que siempre está encima de la mesa, porque no sería la primera vez. Sí. A mí en castellano me gustaría saber qué baremos o qué zonas van a decir que son tensas y cuáles no, si no creen que con esto... Esto ya lo he explicado, sí. Eso, ¿no? Bueno, pero en castellano quizá no. Bueno. A ver. No, en castellano lo ha dicho. Acabamos. Si creen que con esto van a pasar el problema a otras zonas, es decir, no. Me refiero, habrá gente que quizá lo que haga es vender los pisos y no alquilarlos para sacar más dinero, o que haya gente que que parte del alquiler lo ponga en B. No sé si han contemplado estas posibilidades. Parte del alquiler lo ponga en B, sí. En negro. Sí. Nosotros, mediante este decreto ley, lo que pretendemos es afrontar esta problemática de aumento abusivo y desproporcionado de los precios de alquiler. Es evidente que, una vez aprobado por parte del Gobierno y convalidado por parte del Parlamento, esto el mercado lo tendrá que recibir, absorber, y creemos que las medidas van a ser observadas en positivo y van a ayudar a dar todavía más dinamismo económico a Barcelona, al área metropolitana, también en materia de vivienda. ¿Alguna pregunta más? No? Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots i molt bon dia. Si avui anem més tard, avui anem més tard. Gràcies. Ai, no, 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 no,